Partit molt disputat al que ha enfrontat el Molins de Rei en el seu primer partit de Lliga a segona catalana davant el Sant Joan d'Espí. Els homes de Santi Fernández s'han imposat per un contundent 3-1 gràcies al bon joc desplegat al municipal Josep Raig. Començar bé sempre va bé. Una categoria nova, les categories estan per alguna cosa, hem notat la competitivitat, la intensitat, el ritme, però l'equip ha treballat molt bé, des del 14 d'agost estem treballant, hem vist que serà una temporada molt dura, començar sempre va bé perquè són 3 punts que ja tenim per l'objectiu final, que és salvar la categoria, i molt content pel joc desplegat pels meus, marcar 3 gols, al final hem rebut només un. I bueno, jo he vist un Sant Joan d'Espí que també portava moltes cares noves, que ens ha fet patir en alguns moments del partit, però jo crec que Molins ha sigut just vencedor d'aquest partit avui. Els molinencs han sortit al terreny de joc amb els nervis a flor de pell i els hi ha passat factura, ja que en el minut 6 han vist com els visitants s'adelantaven en el marcador després d'una sortida d'un córner, quan Pau Cardó ha rematat tot sol dins de l'àrea petita sense cap problema, anotant el primer gol del partit. No ha començat amb bon peu el Molins. Malgrat el gol, en contra, els locals no han abaixat el cap i la reacció ha arribat ben aviat, gràcies a un bon centre de Felip en el que Jaime ha rematat de cap enviant l'esfèric al fons de la porteria de Kevin Beltrán. Aquest gol significava l'empat, però els molinencs en volien més. No, la plantejo pues, com la temporada passada, però a diferents categories. Sabem que, com t'he comentat abans, les categories estan per alguna cosa. Sabem que ens trobarem equips que econòmicament són superiors i estan en aquesta categoria per objectius diferents als nostres, però molt bé, l'objectiu nostre és salvar la categoria i a partir d'aquí, una vegada tinguem 45 punts, pues gaudirem de la categoria o no, o patirem. Per tant, l'objectiu és aquest, sobretot salvar la categoria, anar sumant partit a partit, que és l'important. A mesura que avançaven els minuts, els locals han anat guanyant protagonisme i dominant el partit. Tant és així que ha arribat el segon gol del Molins, després d'una contrajugada quan Agudo s'ha fet amb l'esfèric que l'ha enviat al segon pal per Rubén Sánchez, qui ha rematat tot sol i no ha fallat. Els homes de Santi haurien pogut ampliar el marcador abans del descans, però les jugades no han acabat amb èxit, com la bona esprintada de l'Àlex per banda esquerra, que veu com Sánchez entra sol al segon pal, però aquest finalment envia la pilota fora per ben poc. Bueno, a millorar el primer gol que hem rebut a pilota aturada, bueno, una errada infantil que ens han tret de zona i han sigut molt gestos en aquest sentit i s'han avançat, però l'equip s'ha refet molt bé, hem de continuar treballant, l'equip avui ha estat molt ben posicionat sobre el camp, hem tingut la possessió, però al final són detalls, perquè si és veritat que hem tingut el pal, hem tingut 3 o 4 ocasions molt, molt clares, però en 2-1 no oblidem que ells també han donat un pal i amb el 2-2 hagués canviat el partit. Per tant, aquests petits detalls avui han estat de cara pel Molins. Per altra banda, els visitants intentaven aconseguir l'empat, però topaven amb una sòlida defensa molinenca, com la jugada de José Antonio González, quan ha guanyat l'esquena de la defensa local i s'ha quedat davant el porter, 1-1, però ha enviat la pilota fora. La jugada més clara dels santjoanencs abans del descans ha sigut un bon dispar d'Alan Benedicto, que ha esclatat el pal. Però no ha sigut l'únic pal del partit. Minuts més tard, el Molins enviava també una pilota al pal. Aquest cop, Àlex ha fet una passada en profunditat per David Romero, qui ha driblat el porter, però el cuir finalment ha esclatat al primer pal i no ha entrat dins la porteria. Bé. Ahir en Monge pues, debuta a casa, és d'aquí de Molins, debuta en gol, ha fet un excel·lent partit, ja ho sabien que era un gran jugador. Mario també, al final la correcuita per la lesió de Xufa ha tingut que jugar i ha complert l'objectiu. I, bueno, i David, pues, la veritat que bueno, se li veu que físicament li falta, però és un jugador que ens ha creat moltíssim, molts espais, es mou molt bé i crea moltes ocasions de gol, com s'ha vist avui. Després de passar pels túnels de vestuari, el partit ha anat de més a menys. La fatiga i el cansament s'han fet notar en ambdós equips. No obstant això, hi ha hagudes més ocasions de gol per part dels dos equips, com l'enviament de pilota de Fran de la Fuente al segon pal, on l'esperava Carles Capella i Agudo, però cap dels dos ha aconseguit transformar-ho en gol. Finalment, en el minut 68, ha arribat el gol de la tranquil·litat, després de robar una pilota i Carles Capella canvia l'esfèric al segon pal perquè Abdelà pugi al marcador a 3.
Un gol que donava una mica més de tranquil·litat, ampliant l'avantatge a 20 minuts del final. Però el Sant Joan d'Espí no es donava per vençut i ha intentat retallar distàncies de totes les maneres. Una de les més clares ha estat a pilota aturada, després d'un xut potent des de fora de l'àrea de José Antonio González, en el qual Jordi Álvarez s'ha hagut d'estirar per evitar que entrés a porteria. Finalment, el marcador no s'ha mogut més i els 3 punts s'han quedat a casa. Bones sensacions en un partit molt disputat al Municipal Josep Reig. El pròxim partit és contra Sant Quirze del Vallès el pròxim dissabte a la tarda.